aquest vídeo anem a aprendre com afegir una imatge al nostre perfil de l'Aules. En primer lloc, si accedim al nostre buscador, jo en aquest cas he entrat al Google, cliquem a Aules i ens apareixerà la pàgina de la Conselleria d'Educació Aules. Si cliquem ahí, podeu seleccionar el vostre curs. En aquesta pantalla vegeu distintes opcions. En aquest cas vaig a entrar al d'Aules semipresencial i, per exemple, accedim a un dels cursos que estic com a docent, en aquest cas tècniques de radiologia especial, i vegem en la part superior del menú que en esta icona d'ací no m'apareix cap imatge. És molt important, com podeu observar en l'inici, en la presentació del curs, que la presentació de cada un de vosaltres en un fòrum i afegir una fotografia és requisit essencial per a poder accedir a tot el contingut del curs. Com vegeu ací baix, presentació i fotografia han d'estar marcades com completades. Per tant, és molt important afegir la fotografia i presentar-vos en aquest fòrum d'ací on fica presentació i fotografia. Doncs en aquest primer cas anem a parlar de com fer la fotografia, com afegir la fotografia al nostre perfil. És molt senzill. Vegeu ahí el meu nom complet, Carlos Castera Redal, doncs a vosaltres vos apareixerà el vostre. Cliqueu sobre la imatge i vos apareix un menú on haureu de clicar editar el perfil. Ahí vos apareix nom, cognoms, adreça electrònica i si continueu baixant, teniu alguns espais que podeu omplir, teniu una part de descripció i la imatge de l'usuari. En aquest cas, jo el que vaig a fer és seleccionar un arxiu. Vegeu que ací tinc 4 fotos. Podria provar en esta, però ho he provat i se me queda molt xicoteta. En estes, el cercle em talla la cara i, per tant, jo he elegit aquesta imatge. És cert que és de fa uns anys, però ha de ser una imatge representativa de vosaltres mateixa i esta és el tamany que millor m'acopla. Avui en dia disposeu dels mòbils, podeu editar les imatges i aconseguir la grandària justa per a que isga correctament en la plataforma. En aquest cas, puc afegir foto perfil, que anomenem la imatge, i simplement clicant en penjar aquest fitxer ja apareix la imatge en aquest quadret. Si volem ficar una descripció que ens servirà també per a la presentació, jo el que he fet és omplir un Word. En aquest cas m'he escrit la meva descripció personal, la que volia utilitzar jo per a presentar-me a tot l'alumnat, i per tant jo ja la tinc escrita, puc copiar afegint els interessos, també els he escrit, parlant un poc sobre mi, i en la descripció afegisc tota aquesta informació que jo ja m'havia escrit prèviament. Hi ha uns poquets espais que crec que sobren i en aquest cas queda tot un poc més acoplat. Doncs així quedaria més o menys el meu perfil. Per tant, actualitzem el perfil i, com vegeu, ja hem aconseguit el primer punt. Ara mateix, si cliqueu sobre la imatge, vos pot mostrar el perfil i ja hem aconseguit afegir una imatge en el nostre Aules o en la nostra plataforma Aules, que serà la plataforma virtual que utilitzarem per a aquest curs. Espero que vos hagi agradat i que pugueu afegir la vostra imatge amb facilitat. Una salutació cordial.